Per les empreses que volen aconseguir una màxima rellevància a internet i dins la societat actual, un grup d'emprenedors i emprenedores a Santa Coloma de Farners han participat en un taller per treure la màxima efectivitat a aquesta tècnica. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. El Centre Eix de Negoci, l'espai de generació d'oportunitats de negoci i promoció de l'emprenedoria Santa Coloma de Farners, durant l'última setmana del mes de juny, ha organitzat unes sessions formatives perquè les emprenedores i emprenedors colomencs aprenguin a potenciar la seva imatge i impactar amb les paraules. Marta Masó, al capdavant de l'espai inspirador, l'hivernacle i que exerceix d'educadora, filòloga, mestra i bibliotecària, aquest dilluns ha impartit una formació al voltant de la tècnica del copywriting, el procés de producció de textos atractius per les accions de màrqueting i vendes de qualsevol empresa. Sota el guiatge de Marta Masó, els i les empresàries s'han convertit en copywriters i han entrat en contacte amb els diferents aspectes que intervenen en el procés del copywriting per influenciar la percepció positiva que tenen les persones vers la nostra marca, construir una bona relació amb el públic objectiu i persuadir-los en totes les etapes del procés de compra, des del descobriment de l'empresa fins a la decisió final de compra. La part creativa sempre està disponible, però ens concedim molt pocs espais per poder crear. Llavors, clar, quan estem en la vida de l'empresa o del comerciant, que tenim un ritme molt trepidant i el que volem és generar ventes, però si no connectem en una part honesta del servei, com farem una comunicació d'això, no? Llavors, és poder accedir, el que proposo és poder accedir en aquest món intern des d'unes tècniques molt, molt bàsiques i molt assequibles per tothom i des d'allà començar a crear sense que la ment intervingui. Pel Centre Eix de Negoci és molt important estar al costat de l'empresariat a la comarca per oferir-los tota classe de recursos que els posicioni en un món global i els permeti ser altament competitius. És un projecte que portem a terme 11 municipis de la comarca de la Selva. Es tracta de dos tallers formatius, un adreçat, bueno, un sobre copywriting, que és com escriure bons textos, i l'altre és sobre fotografia, perquè ens trobàvem que moltes empreses de la comarca ens deien que a l'hora de publicar xarxes, a l'hora de publicar la web, doncs no sabien què escriure. Tenien la foto, però a l'hora d'escriure sobre aquella foto els hi costava. I també ens comentaven això, que tenien, no, els objectes, la botiga, l'empresa, i no sabien quines fotografies fer, des de quina posició quedava millor, quin enfoc, qui havia de sortir, etc. I per això hem fet aquests dos tallers. A més, es complementen les accions formatives que fem amb assessoraments personalitzats a les empreses que ho desitgin. I les formadores, la Maria i la Marta, van a l'empresa que ho sol·liciti i fem l'assessorament personalitzat amb aquella empresa específica. Animem a tothom a participar-hi. Ja tornem al format presencial, tot i que combinem alguna formació online amb presencial. No hem deixat tot el format online del tot, però sí que aquestes apostem perquè siguin en format presencial i a cada municipi i a cada empresa. Una sessió de fotografia ha complementat la formació relacionada amb els textos, per tal que el comerç local, a través d'una acurada gestió de com es presenta el món, pugui compaginar la seva activitat de proximitat amb una efectiva projecció a escala planetària. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortoK i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.